Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Més de 80 botigues, i les coneixeu, són molt a prop vostra, de tot Catalunya. Alimentació fresca, alimentació de qualitat, saludable. Casamatller.net és la marca, és una marca de prestigi d'aquest país, amb creixement important. Per tant, el Club 21, el Club de les Ments Inquietes, ens agrada escoltar històries de good news, de bones notícies, i Casa Matller sempre és bona notícia. Parlem amb el Xavier Parra, amb el director de màrqueting d'aquesta gran casa. Xavier, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta'm, hi ha un producte, hi ha una fruita molt estimada, que ha tingut un punt exòtic, però ja fa molts anys que tenim aquí entre nosaltres, que és la pinya. Hi ha una pinya a Casa Matller molt especial, i vosaltres en parleu com a un superaliment, no? Per què és un superaliment? Per què és tan especial, Xavi? Un superaliment són aquells aliments que tenen nutrients i elements amb una major proporció, una major quantitat d'aquests, que fa que ens ajudin a millorar la nostra salut i sobretot a prevenir malalties. Exacte. De vegades hem parlat d'altres productes, i avui m'agradaria parlar de la pinya, perquè estem en una època de l'any que tothom intenta fer una miqueta més de bondat assegut a la taula, sí, si no, a l'hora d'ingerir calories, i digerem una miqueta més els excessos. Sí, I aquest aliment és l'època fantàstica per gaudir-ne, primer pel sabor, segon pels beneficis que ens aporta, i tercer perquè ens ajuda a fer aquestes coses que volem fer en aquesta època, que és mantenir una miqueta més el... Operació Bikini, La línia. Operació Bikini, no volia anomenar el gran clàssic, però sí, això és... La pinya ara és el moment ara de la pinya, Xavier? És un moment, és tot l'any. Pinya tenim tot l'any, i a Casa Matller ja fa molts anys que hem aconseguit tenir una continuïtat de sabor i de qualitat amb les nostres pinyes. Altres vegades us he parlat dels projectes agrícoles de Casa Matller. Sí. En aquest cas, nosaltres tenim un acord amb un pagès associat a Costa Rica, amb maneig de camp, és el que dicta el nostre equip tècnic, i aconseguim un producte amb una continuïtat de sabor molt bona, si no posaríem la nostra marca. És un producte que, com tu ben deies, és un producte tropical, que va portar portuguesos i espanyols de Brasil, que és d'on és originari, i que ara estem acostumats a... Ja gairebé no diem producte tropical, perquè està molt arrelat a casa nostra. Totalment. És un producte de consum quotidià. A nivell de nutrients, hi ha tres coses principals. Una que és molt interessant, i és un enzim que té, que es diu bromelaïna. Aquesta bromelaïna el que es fa és que ens ajuda a digerir els proteics. Saps allò que dient, quan tenim un menjar copiós, dona'm una miqueta de pinya per baixar. Sí, sí, és una frase de l'àvia i de la mare, tu. Doncs allò que és la sapiesa popular, que és realitat, és un producte que ens ajuda a fer la digestió, a digerir els proteics, i ens fa accelerar aquesta digestió i fer una miqueta més natural la digestió, si ens hem passat una miqueta. A banda d'això, doncs, és un producte, evidentment, que té aigua, que té fibra, amb la qual ens ajuda també a la digestió, i és, òbviament, diürètic, i té vitamina C, que tots sabem que la vitamina C, doncs, ens ajuda a potenciar el nostre sistema immune, a digerir a absorbir el ferro, i també és antioxidant. Amb la qual és un superaliment que ens ajuda per moltes vies, i que potser ara és una molt bona època per rescatar-lo en molts formats, no només menjant directament el producte, sinó fent-nos batuts amb api, per exemple, se m'ocorreix. Api, poma i pinya lliguen molt bé. Carai. I per acabar, un petit consell, perquè molts de nosaltres pequem de vegades de consumir una pinya. Nosaltres ja acostumem a portar-les amb un punt molt òptim de maduració a les botigues, però tots sabem que de vegades, doncs, la compres un dimarts i és per consumir perquè tens una visita dissabte. Doncs un petit truc que hi ha per seleccionar una pinya, si la volem més o menys madura, és treure la fulla que té al centre, i si l'arrenquem amb facilitat, està en un punt molt òptim de maduració, es costa una miqueta treure-la, doncs està una miqueta més verda. Això és un petit consell. És un truc, I un altre consell és que paquem molt de ficar productes a la nevera. I en aquest cas, la pinya, si no l'hem encetat, millor es conserva fora de la nevera que fiquen a la nevera. Això sí, una vegada encetada, fiquem un film, la conservem a la nevera, i sempre per consumir-la la traiem abans, i si us plau, l'hem de consumir amb una temperatura ambient, perquè la pinya de nevera emmascara molt el sabor quan està freda, i no aprofitem tot aquest gran sabor que té la pinya, perquè és un producte per cuidar-nos, però sobretot per gaudir menjant. Magnífic, escolta'm, gran idea això de la pinya com a superaliment, i la pinya com a un territori que no és exòtic, sinó que ja és a casa nostra, i que, escolta'm, territori, nevera, cuidado, que estigui fora de la nevera, moltes vegades millor, perquè la temperatura ambient afavoreix moltes coses, entre elles segurament el gust de la pinya. Gràcies, Xavier Parra, director de màrqueting de Casa Matller. Fins la setmana que ve, un plaer. Fins la